L'altre dia estava pensant què dir en aquest acte. Em va dir, Xavier, et toca presentar. I estava pensant què podia dir. I just entrava per la rotonda de la Laia l'Arquera i anava direcció per la carretera, direcció a l'estació, i vaig veure una tanca publicitària que posava Mataró té futur. Ostres, i tant que té futur Mataró. I molt de futur té Mataró. Vaig seguir llegint i la cosa es va complicar una miqueta perquè sota posava Ajuntament de Mataró. Ja l'hem complicat. I per què ho dic això? Ho diem des del grup municipal, sempre diem això com definim la política que s'ha fet fins ara a Mataró. Sempre ens agrada fer servir 3 grans frases molt catalanes, molt dites catalanes, que són posar el carro davant dels bous, qui dia passa any empeny i marejar la perdiu. Us posaré 3 exemples ràpids de cada cosa d'aquesta, i n'hi ha molts, vull dir, jo, el dia que vulgueu, al fons jo us podem explicar, donar molt més exemples. Primer exemple, posar els carros davant dels bous. Sabeu el que passa amb el carril bici Mataró? Ens quedaven 4 mesos perquè Europa no posés els diners per pagar la subvenció per tenir carrils bicis, i en 4 mesos van treure pots de pintura i tots a pintar i ha sortit el que ha sortit. Que no vol dir que estiguem en contra del carril bici, però les coses s'han de fer pensant i planificant. Posar els carros davant dels bous. Qui dia passa, any empeny. El dipòsit famós aquest que hem fet a Cerdanyola, el dipòsit de Bellavista, un cop fet, és una gran infraestructura hidràulica de Mataró, un cop fet, des del grup municipal vam estar mirant perquè hi havia coses que no es quadraven, i resulta que ens hem equivocat d'1,5 milió d'euros en el pressupost. Ha costat 1,5 milió més del que tenia que ser. Qui dia passa any empeny, aquí no passa res. Ens van explicar perquè diuen que és que ha sortit una pedra. Devia ser molt grossa la pedra que va sortir per passar-nos 1,5 milió. I per últim, marejar la perdiu. Marejar la perdiu per mi és, per exemple, l'exemple de l'estació de Mataró. Vosaltres sabeu que el 2016, que si el pla orbital, que si el tren passava per Mataró, que si a la plaça del Parc tindria una estació, i de cop aquest any ens surten i ens diuen que farem una nova estació a 100 metres de l'estació que tenim. En què quedem? Estem marejant la perdiu. Estem jugant amb la mobilitat de Mataró i estem hipotecant Mataró pels molts anys. També m'agradaria dir-vos per què avui estem aquí, torno a repetir, per presentar l'Alfons Canela. Però l'Alfons Canela no és el candidat. L'Alfons Canela és projecte i és equip. Són 3 coses, És el candidat, però amb un projecte i amb un equip. D'aquest equip, jo com el defineixo? Aquest equip que estem muntant, que aquests dies el començarem a veure, aquest equip, i a mi m'agrada definir-lo en 3 verbs, que és estimar, creure i treballar. Són els 3 verbs que per mi defineixen l'equip que estem muntant de cara a aquestes eleccions. Estimar per què? Perquè la gent que conformarà aquest equip serà gent que cada dia aixeca la persiana per obrir la seva botiga, que cada dia va al seu despatx a treballar, que cada dia va a treballar en una indústria a Mataró o que treballa fora a Mataró, però que s'estima molt de Mataró perquè les seves famílies hi han viscut, viuen i creixen. Llavors és molt important. Agafant una mica les paraules del conseller Rull, pensem en els nostres fills i els nostres nets, què podem deixar? Gent que pensa en això, que s'estima molt Mataró. Creure a Mataró és molt fàcil dir-ho. El potencial que té Mataró, qui no cregui en Mataró és que no coneix Mataró. Mataró, 60 quilòmetres de Girona, que mai ens en recordem, 30 quilòmetres de l'aeroport de Barcelona, tenim el Vallès i tenim un potencial, però molt, no el Mataró ja com a capital, el Maresme complet. Veig aquí també candidats del Maresme, que també la benvinguda. Tot el Maresme té molt de potencial. Penseu que tots els habitants que té la província de Lleida són els mateixos habitants que té el Maresme. Per tant, mireu el potencial que tenim i la força que tenim. Treballar és molt fàcil. Nosaltres tenim un projecte, suposo que ja l'heu anat sentit fa bastant de temps, que és el Mataró s'ho mereix, que el que volem són 2 coses: fer la vida fàcil als mataronins i mataronines, i també volem que les coses passin. Estem escoltant l'Ajuntament de Mataró, el govern actual, molts plans estratègics, però aquí no passa res. Hem de fer que les coses passin. Fins que les coses no passin, Mataró no funcionarà ni progressarà. I ja per acabar, perquè m'han durat poc temps i m'estic enrotllant massa, jo a l'Alfons fa 3 anys que estem junts a l'oposició, posició divertida, per no dir dura, perquè som 2 contra 15, vull dir, és durillo, però anem aprenent, i hi ha una certa estima, hi ha una bona relació, i jo pensant en quina frase jo podia acabar aquest acte avui, per dir-li, per acabar, per tancar el tema. La frase que se'm va venir com un flash, la tria de cop, i la frase és aquesta: Canela, a per totes, que Mataró s'ho mereix.
Ara us deixem amb la Míriam, el conseller Rull, i el candidat, l'Alfons. Recordeu que és candidat, equip i projecte. Bé, d'entrada dic que normalment jo sempre porto una xuleta perquè m'agrada donar dades i no me'n recordo de totes, però aquí a Mataró som més xulos que ningú i ens han dit que no hi ha faristol, que no hi ha on deixar els papers i que sortim aquí una mica sense res, sin papeles, a pèl. També abans de començar, sempre em fa molta il·lusió venir a Mataró i retrobar-me amb gent que conec, però avui m'ha fet especial il·lusió trobar-me la Júlia, perquè amb la Júlia fa més de 15 anys érem unes nenetes i vam muntar una empresa, ella ja la tenia, m'hi vaig sumar i la vam liar bastant a Mataró, tot s'ha de dir, vam posar pantalles als autobusos, vam crear una pàgina web per vendre la roba dels comerços de Mataró, etc. I vam estar molts anys treballant plegades, vam créixer i formar-nos juntes i avui m'ha fet molta il·lusió que estigués aquí. I que per cert li va molt bé i és una dona potentíssima i estupenda i et t'envio un petó molt gran, Júlia, m'ha fet molta il·lusió veure't. L'altra cosa que volia dir és que jo soc de Mataró, als 16 anys vaig venir a viure aquí i he viscut molts anys i em sento molt d'aquí i fa molts anys que sento molta pena quan arribo aquí perquè fa masses anys que veig una ciutat fosca, trista, que cada dia és una mica més petitona, que cada dia l'han fet una mica més petitona. I avui per mi és un honor i un plaer estar aquí al costat de l'Alfons, perquè el projecte que tenen, i el conseller abans ho deia davant dels mitjans, i ho han demostrat des de l'oposició, ell i el Xavier, Mataró té un potencial brutal. I a Mataró li falten moltíssimes coses, però jo avui en destacaré dues perquè la part més de ciutat ja ens l'exposarà l'Alfons i ens farà una pinzellada del projecte que tenen, però li fan falta per mi dues coses essencials. Una, la primera és, òbviament, que guanyi l'Alfons, que guanyi Junts. Aquesta és la primera imprescindible, que Junts per Catalunya governi a Mataró. Per què? Per què Junts i per què l'Alfons? Primer perquè és imprescindible que el talent ocupi les cadires de l'Ajuntament. Estem una mica farts tots de tanta mediocritat. I ho dic venint de Madrid, però és que a Madrid governa el Partit Socialista Obrer Espanyol, que és exactament el mateix que el PSC. Lamentablement, el PSC fa molts anys que va morir a Catalunya i avui el que hi ha és la sucursal del PSOE a Catalunya, però no el PSC. Per tant, necessitem que marxi la mediocritat i que entri el talent, que n'hi ha molt. I ara sí, perquè em van demanar que posés algun exemple del que passa a Madrid. I parlant de mediocritat i esperant que algun dia el talent ocupi el govern de Mataró, us posaré un exemple del que vivim cada dia o cada setmana al Congrés dels Diputats. Es va aprovar fa uns mesos la LOSU, que és la llei del sistema universitari, llei base espanyola. Tant de bo algun dia puguem tenir una llei universitària de l'Estat català, però de moment ens regim per la llei base espanyola. I en aquesta llei, que s'hi va adjuntar, diguéssim, una part de la reforma laboral que s'havia aprovat uns mesos endarrere, el que es deia és que els contractes no hi ha contractes temporals. I en el món científic, que va per projectes, és imprescindible treballar amb contractes temporals, perquè avui estic treballant en aquest projecte i demà estic treballant a l'altre. Què passa si això no es soluciona? Que de les subvencions que rebem a Catalunya, que és on rebem més perquè és on hi ha més talent i hi ha més projectes, part dels diners que serveixen per investigació s'han de destinar a arreglar el tema dels contractes. Com que hem de despedir, hem de compensar. Què va passar? Al Senat es va arreglar, es va fer una esmena i es va dir, escolteu, en l'àmbit científic, sobretot per Catalunya, que els contractes puguin ser temporals, que es pugui treballar per projectes. Es va aprovar l'esmena, amb els vots, òbviament, de Junts per Catalunya i també d'Esquerra, i quan va tornar al Congrés dels Diputats, perquè quan s'aprova una cosa al Senat s'ha de ratificar al Congrés, Esquerra va votar que no. Això resta absolutament a Catalunya. I per què hem votat que no? Els van preguntar, per què heu votat que no? No, perquè hem parlat amb el PSOE i ens ha promès que si votem que no ho arreglaran més endavant. Això és com funciona tot a Madrid,
I sabeu què ha passat aquesta setmana a Madrid? Que s'ha votat una iniciativa d'Esquerra que diu: sisplau, senyor PSOE, que fa uns mesos ens vas dir que això, que ens vas dir que votéssim que no, però que nosaltres estàvem a favor, però que ens ho arreglaries d'aquí un temps, no ho has arreglat. Pots arreglar-ho, sisplau? I això us ho explico perquè la segona cosa per la qual vull que guanyi Junts per Catalunya a Mataró és perquè Junts per Catalunya no anem ajupits. No anem ajupits ni semiajupits com van alguns. I la llàstima de tot això és que alguns que van ajupits perquè res els toqui, no arrisquen. I aquí, amb l'Alfons, hi ha compromís. A Junts per Catalunya hi ha compromís. Per tant, a Mataró guanya Junts perquè són valents, ho hem dit a baix, perquè hi ha talent i perquè no anem ajupits, perquè anem de cara, perquè hi ha compromís i perquè hi ha gent molt de veritat, hi ha gent que realment li importa, i ho deia abans el Xavier, que la gent sigui feliç. És que som servidors públics. A vegades alguns polítics sembla que siguin estrelles de Hollywood, i no són estrelles de Hollywood que van per l'alfombra roja. Són i som servidors públics i som aquí per vosaltres. Per tant, hem d'aconseguir que tots vosaltres sigueu feliços, els que avui ens escolteu aquí i els que ens escolten des dels seus balcons i les seves finestres aquí a Mataró. Segona cosa i última que crec que necessita Mataró i tots els pobles i ciutats de Catalunya, i és que Catalunya esdevingui un estat independent. I donaré una dada, perquè aquesta setmana, ahir, es alguns celebraven que s'havien aprovat els pressupostos autonòmics de Catalunya amb el tripartit. Uns pressupostos, en diuen, els més expansius de la història de Catalunya, 40.000 milions d'euros. Ja està bé. Sabeu quants diners aportem tots els ciutadans de Catalunya a l'estat espanyol? 40.000? No. 45? No. 50.000 milions d'euros? No. Els ciutadans de Catalunya aportem a l'estat espanyol 64.000 milions d'euros. Què hem de celebrar que tenim un pressupost de 40.000? Per favor, com pot ser? Segurament la façana de l'Ajuntament de Mataró, que està destrossada i aquí sota ho vèiem, ens hem hagut de parar i ni el conseller ni jo donàvem crèdit de com està la façana de l'Ajuntament de Mataró, que fa pena. Però és la foto de la sucursal del PSOE a Mataró. Deixadesa absoluta. Deixadesa absoluta. I aquesta és la foto. Amb 64.000 milions d'euros segurament no arreglaríem el món. Segurament no faríem que Mataró brillés en 1 o en 2 anys. Però sí que començaríem a fer possible que Mataró comencés a brillar. I deixeu-me que doni 4 dades més que crec que són importants, que vosaltres escolteu, que potser ja ens les heu escoltat, però que les expliqueu també als vostres familiars i amics. 4 de cada 10 joves que es queden a l'atur en tota la Unió Europea, 4, és a dir, gairebé la meitat, són espanyols. Hi ha un atur juvenil de més del 30% a l'estat espanyol, del 50 i del 60% en molts nuclis urbans. El 40%, i aquestes dades les dono perquè el govern més progressista de la història del PSOE i de Podemos i recolzat per Esquerra ens ven que hi ha més treball que mai. Però sabeu què diuen les dades? Que el 40% de la gent que té feina, és a dir, ara ja no és tan important si tenim feina o no tenim feina, el que preocupa és que el 40% de la gent que té feina no arriba a final de mes, perquè tot puja menys els sous. I això és culpa exclusiva del govern de l'estat espanyol, que és qui gestiona els nostres recursos i qui crea les polítiques. I és igual qui governi, el PP o el PSOE. Són, pel que fa a Catalunya i pel que respecta a Catalunya, exactament el mateix. I acabo amb una altra dada, i l'última ja. A l'agost de l'any passat es va aprovar un Real Decret amb els vots d'Esquerra, del PSOE i dels Comuns, en el que es titulava Mesures de xoc contra la guerra d'Ucraïna. I en aquest Real Decret alguna mesura de xoc hi havia, però també s'incluïa 1.360 milions d'euros de compensació a les elèctriques. Aquest mes coneixíem les dades de l'any passat i les elèctriques han facturat un 42% més aquest 2022 del que van facturar el 2021. I a més,
el gobierno més progressista de la història, que amb la mà esquerra et diu que els hi posa un impost, amb la mà dreta els compensa a la lletra petita amb 1.360 milions d'euros. I això, si no us ho explica la gent de Junts, no us ho explica ningú. Per això vull que quan sortiu d'aquí, si teniu dinars amb amics o amb familiars, els hi pugueu donar aquestes dades. I l'últim Real Decret que es va aprovar al Congrés dels Diputats, aquesta compensació, que a l'agost era de 1.360 milions d'euros, va pujar a 2.000 milions d'euros. No tenim llibertat cultural, no tenim llibertat econòmica, no tenim llibertat política i tampoc tenim llibertat nacional. Per mi és ara un plaer presentar a una persona que, si estic convençuda que algun dia en el diccionari al costat de la paraula valentia i al costat de la paraula compromís hi haurà la foto del conseller Rull. Gràcies per ser-hi, gràcies per tot el que has fet i sobretot gràcies per tot el que estàs fent. Gràcies, conseller. A tots i a totes, la Míriam és una força de la natura, ja ho heu vist. Hauria de tenir allò, els dos braços trencats, les dues cames trencades, que no volem que passi, perquè deixés de ser aquesta veu neta, aquesta veu clara, aquesta veu de la dignitat de Catalunya en el Congrés dels Diputats. I sabem que els molesta de sentir les coses d'aquesta manera nítida, la força, la iniciativa de la gent. I és un home que diu coses amb un sentit comú abassegador. I de vegades aquestes coses que tenen tant sentit comú, i ahir en parlava el conseller Buch, diguem-ne, s'ignoren. Una, que és molt clara, i també la diu Xavier Trias, el veu tenir aquí justament a Xavier Trias. La millor política social és aquella que passa per crear activitat econòmica, per generar, diguem-ne, ocupació, per donar facilitats a aquells que arrisquen i que generen empresa, que generen comerç. I això és absolutament bàsic i és absolutament fonamental. Us deia que avui volíem fer un homenatge a la bona política, a la gran política que és la que representa l'Alfons. Jo ho explico també molt sovint. Jo vaig tenir el privilegi de ser molts anys diputat al Parlament de Catalunya. I venien sempre a escoles i instituts a visitar-nos, a veure'ns. I els companys de la JNC ho saben perquè ho he explicat en moltes ocasions. Jo em feia voluntari per acollir-los, per atendre'ls. I sempre feien les mateixes preguntes. Venien els infants ja ensinistrats de casa, ja pares una mica inquietants, que els feien fer la pregunta i la primera pregunta era: i els diputats, quan cobreu els diputats? Allò directament al cap, no? Llavors jo els explicava quan cobràvem els diputats i llavors hi havia algun que anava més ensinistrat fins i tot i deia: i m'han dit que els dilluns i els divendres aquí al Parlament no hi veniu. Doncs la resposta al fons és que és veritat, el dilluns i el divendres habitualment no hi ha activitat parlamentària, perquè la feina més important que fa un regidor o un diputat o un alcalde no és la que fa a dins l'Ajuntament o dins el Parlament, sinó al carrer, al costat de la gent, veient les entitats, veient les empreses, amarant-se de ciutadans, amarant-se de gent. Aquesta és la força extraordinària que té la política, la bona política. Això és el que fa l'Alfons i això és el que fa el Xavier. I després els més grans feien una altra política, una altra pregunta, que era: i per ser polític què s'ha d'estudiar? Hola, vull ser polític, què haig d'estudiar concretament? I la resposta és: per fer política o per fer qualsevol activitat a la vida has de tenir molt bona formació, però sobretot has de tenir dues coses sense les quals no hi ha política, que és vocació de servei i ideals. Sense ideals i sense vocació de servei no hi ha política, i això és el que té l'Alfons: ideals, vocació de servei, una aptitud extraordinària, una actitud increïble. I la vocació de servei vol dir estar sempre amatent del que necessita la gent, de patir amb la gent, d'esperançar-se amb la gent, de glatir amb la gent. I els ideals: l'Alfons no es presenta amb una candidatura qualsevol, es presenta amb la candidatura del partit del president Puigdemont, de Junts per Catalunya, que és el partit de l'1 d'octubre, que és el partit de la plenitud nacional, que és el partit d'aquells que creuen, que creiem que Catalunya no ha de tenir cap altre límit que la nostra voluntat de generar prosperitat, perquè tinguem totes les eines a l'abast. La Míriam explicava la situació, el drama del dèficit fiscal. Deixeu-me, i acabo, perquè si no ens morirem aquí.
Jo quan vingui a casa diré, has anat a la platja? No, he anat a Mataró. El Mataró, diguem-ne, a dins del poble, no a la platja, a dins del poble. L'Alfons m'ha fotut una enredada. No, doncs escolteu, i això molt ràpid, recordo els primers dies que vaig ser conseller l'any 2016, la Míriam explicava dades, la dada del dèficit fiscal, la diferència entre allò que paguem i ens tornen és de 18.000 milions d'euros, aproximadament, entre 18.000 i 20.000 milions d'euros. Retinguem aquesta dada. Començo i parlo amb el director general de Carreteres. Dic, bueno, i a nivell de carreteres què farem aquest any? Atenció al que em va dir. Pagarem sobretot allò que ja està fet, perquè per culpa d'aquest dèficit fiscal brutal que tenim, Catalunya ha hagut de fer les infraestructures de dues maneres. Una, els del Maresme, la coneixeu de manera descarnada, que és pagant peatges, pagant molts peatges, pagant eternament peatges. I la segona és endeutant-nos molt. No sé si coneixeu una gran autovia de Catalunya, que és l'eix transversal. Fer-lo ens va costar 700 milions d'euros. N'acabarem pagant 3 o 4 vegades més perquè hem hagut de sotmetre'ns a un sistema d'endeutament que és altíssim, extraordinari. Paguem bàsicament allò que ja està fet. Avui encara paguem allò que ja està fet. I això és un drama, i això és radicalment injust. I pregunto, i aquest any 2016, l'actuació més gran que farem en matèria de carreteres, quina serà? I em diu, bueno, mira, a Sant Celoni, a la C35, farem un enllaç de carreteres important. Això és un eufemisme per dir una rotonda. Enllaç de carreteres important. Si algú us ho diu, és rotonda. Rotonda com a concepte. No? La rotonda valia 4 milions d'euros i una petita variant, una variant de 400 metres abans. Recordo quan vaig anar a visitar les obres de la rotonda, l'alcalde de Sant Celoni, molt bona gent, em diu, conseller, gràcies per haver vingut, per destinar un temps tan valuós a veure una obra tan modesta. I vaig pensar, no, no és l'obra més modesta, és l'obra més important que farem. I això és un drama. Després, l'any 17 ja ho vam poder corregir una miqueta, però una miqueta només. Escolteu, 18.000 milions d'euros, 5 milions d'euros de fer una actuació que era la més important aquell any. I això interpel·la els que són independentistes i els que no en són. Perquè tenir bones infraestructures vol dir més activitat econòmica. Tenir bones carreteres vol dir més seguretat viària. I aquest no és un tema només d'uns, és un tema que ens interpel·la a tots. Quan us deia que l'Alfons es presenta amb la candidatura de Junts, és això que deia la Míriam. És d'aquells que volem canviar radicalment les coses, que aquest país acaroni la llibertat sense pal·liatius, sense matisos. I acabo amb una cita d'un dels grans presidents de Catalunya. L'altre dia parlava amb el president Puigdemont, i que és d'una fortalesa excepcional, extraordinària. Podria passar que la justícia europea prengués decisions que facilitessin que el president Puigdemont pogués tornar aquí. Si això passa, nosaltres hem de tenir alcaldes i alcaldesses, hem de tenir regidors i regidores, hem de tenir la ciutadania absolutament preparada per bàsicament continuar aquest procés cap a la llibertat i fer-ho de la mà d'aquell que va fer una cosa tan excepcional com posar les urnes al servei de la gent. I parlàvem del president Macià, que és una font perenne d'inspiració. Sabeu què deia el president Macià? Quan va reinaugurar el Parlament de Catalunya el 6 de desembre de l'any 32. Era el programa polític que defensem. És el programa polític amb gran defensa del fons i que en petit defensa també aquí a Mataró. Fixeu-vos, deia el president Macià, així heu de voler Catalunya com jo sempre l'he promès al poble. Una Catalunya que sigui políticament lliure. Això se'n diu la independència. Econòmicament pròspera, allò que deia, una Catalunya que s'inspiri en els millors models dels països del centre i el nord d'Europa. Socialment justa, perquè crear riquesa només té sentit per repartir-la, per donar les mateixes oportunitats a tothom, hagi nascut on hagi nascut. I espiritualment gloriosa, una Catalunya que ens faci sentir orgull de pertinença, orgull de ser. Aquest és el nostre programa polític. És un programa polític imbatible, és un programa polític que hem de culminar a Mataró, servint la gent. El culminarem. I el dia 28 de maig a mi m'agradarà poder trucar a l'Alfons i dir-li, Alfons, això ha anat bé, gràcies, endavant, alcalde, ens en sortirem, guanyarem la llibertat de Catalunya.
tots vosaltres, l'aplaudis. Bé, jo, després d'aquestes presentacions, quasi que, clar, només puc anar a pitjor, perquè dic, ho han fet tan bé. Moltíssimes gràcies, conseller Rull, moltíssimes gràcies, Míriam. Molt bon dia a tothom, a tots i a totes de la comarca, conciutadans, companys, família, que ens acompanyeu aquí a la presentació de Junts per Mataró. Mireu, pels que veniu de fora, això on estem avui, això és la plaça de Can Xamar. Aquesta plaça, i em va bé, ara perquè veig aquí podem fer una mica el símil, aquesta plaça té aquí unes runes. Aquestes runes són unes runes romanes, d'unes termes, d'uns banys, que tenen prop de 2.000 anys, si fa o no fa, i són de l'època d'August. I va resultar que durant l'any 60, 60 i pico, es van descobrir, i les persones que en aquell moment manaven no van tenir ni la sensibilitat ni van tenir el criteri per conservar-ne l'estructura, per conservar-ne els mosaics que tenien, que eren molt macos i que els podeu veure al museu a la maqueta, preciosos. Vaja, que s'ho van carregar. Això, a Mataró, en diem una capgrossada. I és un tema cíclic que en aquesta ciutat, cada X anys, es van produint capgrossades. I ara n'estem arrossegant una de fa 8 anys, que és la capgrossada del govern municipal del PSC i els comuns. Jo, deixeu-me agafar el coratge i la valentia d'aquests que van agafar i van aixecar aquestes termes en el seu dia per fer-nos el nostre i provocar el canvi, la reforma, la necessitat que té aquesta ciutat de canviar. Nosaltres aquest desig, o almenys aquest desig, jo no el tinc sol. Tinc un equip que avui està aquí, que en aquests pròxims dies anirem presentant, i que una mica són com peces ben juntes, ben alineades, amb un únic propòsit, que és el de canviar aquest immobilisme, aquesta inoperància, aquest descrèdit que té la nostra ciutat. Perquè la veritat, cap on va Mataró? Mireu, jo avui tinc l'honor, tinc el privilegi d'encapçalar una candidatura que vol mirar cap al futur. Jo ara fa 4 anys que sóc regidor a l'Ajuntament de Mataró, un càrrec que comparteixo amb un despatx d'advocats que tinc aquí al carrer Barcelona, juntament amb la meva dona, la Coral, que segur que s'amaga per allà darrere, que també és advocada, perquè a casa som aquells que tenim empresa familiar, som aquells que tenim botiga, que cada dia ens agrada pujar la persiana, i que tenim molt clar que el motor econòmic d'aquest país el formen tot aquest teixit de petites empreses i autònoms que cada dia s'aixequen per anar a treballar. També tenim una filla meravellosa, la Valèria, que també s'amaga per aquí, i jo tot això us ho explico perquè precisament els companys, la família, aquests negocis, tot això és el que a mi em motiva per encapçalar l'alternativa que necessita la ciutat de Mataró. Per què? Perquè volem, o vull, un Mataró amb possibilitats de futur. Vull un Mataró que deixi de donar toms sense saber on va. Fet i fet, de fet, ni els 3 toms s'estan fent on toca fer-los actualment. Vull un Mataró segur. No vull haver de patir cada vegada que la meva filla va o torna sola de l'escola. Vull un Mataró amb oportunitats. Abans el conseller Rull ho deia. No ens podem abstenir, no podem mantenir tantíssima gent que es deixa la pell cada dia treballant per uns sous precaris. Cal poder ajudar a tota aquesta gent que treballen. Vull un Mataró que fugi d'improvisacions, que planifiqui. No pot ser que estiguem a 3 mesos de les eleccions i tinguem mitja ciutat aixecada. Que si al carrer Sant Josep, que si ara al carrer de les Caputxines, que si al carrer Argüelles, que si al carrer de Cuba, i anuncis constants també de nous pavellons esportius, noves inversions, si ara el camp de futbol de Vistalegre, si ara la pista del Cirera, si ara la modificació de l'Eusebi Millan. Home, ja està bé. Nosaltres sempre hem defensat que cal sortir
dels cicles polítics, de l'oportunitat electoralista per fer política. Hem de fer política des de la base i pensant en allò que necessita la ciutat. També volem un Mataró més fort, més consolidat, perquè alhora això ens permetrà tenir també un Mataró més cohesionat, un Mataró on la gent es pugui guanyar la vida i no tinguem que sortir cada 2x3 a Telecinco amb notícies del caso. Ara mateix què tenim a Mataró? Ara mateix a Mataró tenim un alcalde simpàtic. Això ho sabeu tots, no? Allò que els castellans en deien, no? Un tio dicharachero, no? Tu parles amb la gent de Mataró, hosti, aquest tio és molt simpàtic, aquest tio me'l vaig trobar l'altre dia, em va saludar, vam coincidir allà en el restaurant aquell i em va explicar la seva vida. El problema és què hi ha darrere de tot això. Quin projecte hi ha a darrere d'aquesta façana? Hi ha zero ambició. Aquest, precisament, és l'essència dels problemes de Mataró i possiblement serà la seva solució. Mataró necessita tenir un projecte, Mataró necessita tenir un futur. Jo, francament, aquests 4 anys, o no vull per Mataró el que he viscut durant aquests 4 anys com a regidor, o els últims 8 com a ciutadà, perquè ja s'ha dit abans, podem parlar també del carril bicicleta. Aquí s'ha agafat i s'ha fet un carril bicicleta sense encomanar-se a ningú, sense pensar en la necessitat real de mobilitat que tenen els mataronins i mataronines, on majoritàriament la gent té que sortir a treballar i malauradament fora de la ciutat, amb el seu vehicle privat. I ells llavors han agafat i a les vies principals, perquè hi havia una subvenció europea, han llançat a fer-se un carril bici, on han saturat la ciutat i com que més no tenim una estació d'autobusos, tenim tot d'autobusos interurbans també circulant pel mig de la ciutat. Però clar, què és això? Improvisació. És el que estem demanant. Prou d'improvisació. I podem parlar també de la inseguretat. Ja sabeu el culebrón que hem tingut amb la policia local durant tot aquest mandat. Els continus robatoris que hi ha hagut als eixos comercials de la ciutat. Tant fa que fos la Riera o fos a Puig i Cadafalc o fos a l'Avinguda del Perú. No importa. És un tema que no para. Podem parlar també del tema de les ocupacions. Sí, ja ho sabem, no? Tenim un govern d'esquerres. Un govern que d'entrada què han fet, no? Han especulat amb el tema de les ocupacions. Bueno, han tingut una actitud pusil·lànim. No, clar, que si el dret de l'habitatge, que si són persones que no... Sí, totalment d'acord. Però mai podíem recolzar-nos amb un dret fonamental com era la propietat privada, intentar donar un altre dret fonamental com era el dret a tenir un habitatge digne. I això ho han fet sense donar-se en compte fins que al final de mandat s'han trobat amb que la bola era molt gran, amb que érem una de les ciutats de l'Estat amb més ocupació i llavors tots a córrer a veure com solucionem això. Improvisació. La cultura, podem parlar de cultura també. Actualment tenim la ciutat de Mataró, en termes culturals, hostatge del debat sobre la nostra festa major. Ja ens sembla molt bé. Però, ostres, i no hi poden haver-hi concerts? No hi poden haver-hi festivals? No hi poden haver-hi sales d'exposicions? Sembla que tot giri entorn del mateix. I sabeu per què passa això? Perquè no volen entrar al debat cultural. Volen passar-hi de puntetes i, com ha dit abans el company Xavier Font, qui dia passa, any empeny. I aquest és el plan que tenim ara per Mataró. Podem parlar també de la neteja, de l'estat de la ciutat. Mireu, nosaltres, com a grup municipal, vam aportar 80 propostes al contracte de la brossa. Contracte de la brossa en el qual no se'ns ha tornat a interpel·lar més, cap vegada. I no només això, sinó que som els que han posat sobre la taula un dels problemes enormes que tenim en aquesta ciutat, però que evidentment el govern no vol afrontar, com és el tema de l'incivisme. L'incivisme, i tenim calculat que en aquesta ciutat ens costa 2 milions d'euros anuals. Però això no interessa. A final, quan hem anat apretant, ara sí, a final de mandat s'aprovarà l'ordenança del civisme.
improvisació una altra vegada. La manca d'oportunitats, s'ha dit abans, Mataró continua sent una de les ciutats de la regió metropolitana i de la província de Barcelona amb un atur més elevat. Cal que les administracions comencem a entendre que s'ha de fer un paper facilitador a la creació d'activitat econòmica que alhora és la que ens generarà recursos per poder fer assistència social. És una cosa bastant senzilla, però costa d'entendre. No volen entendre. Finalment, quin paper està fent Mataró com a capital? És un paper absolutament secundari. Es neguen. Però sabeu per què passa això? Perquè si vols tenir un paper de capital, has de començar a exercir de capital. Ja no és només creure tu, és que has de començar a exercir. Nosaltres ho hem dit constantment. Hem de ser la capital comercial del Maresme. Hem de fer que els nostres eixos comercials siguin el reclam de la comarca i l'oferta en comerç. I per fer això cal planificar aparcaments, cal planificar i cal vendre. Hem de ser també el pol cultural del territori. I no hi ha manera, per lo que us deia abans, cal que la gent identifiqui Mataró com un centre on s'inverteixen recursos i es fan esdeveniments on després això té més repercussió. Perquè si no ens passa allò com el Cruïlla o com altres festivals que se'ns en van. Per què? Doncs perquè institucionalment no es cuiden. Cal, o nosaltres també volem, una ciutat que sigui universitària. Tenim una universitat a Mataró, al Tecnocampus, però és que no som ciutat universitària. Per què? No tenim una residència. O sigui, m'esteu dient que durant 8 anys no hi ha hagut manera de trobar un espai a Mataró per fer una residència d'estudiants? Home, aquí tenim un problema, sincerament. Jo per tot això us demano que ens feu confiança en el nostre compromís, en l'equip i en el projecte que mica en mica us anirem desglossant aquests dies, però que en essència va d'això, va de tornar a posar Mataró al capdavant, va de tornar a creure'ns que la nostra ciutat pot ser un referent de la costa catalana, va d'entendre que hem de canviar la nostra relació amb una ciutat com és Barcelona, perquè al final Barcelona també projecta i hem de saber aprofitar aquestes sinergies com no hem sabut aprofitar fins ara. Per això crec que hem de recuperar Mataró amb determinació, amb orgull de ciutat, amb ambició de poder aconseguir un futur millor i amb un projecte que interpel·li a tots els mataronins i matarorines, un projecte en el qual nosaltres volem que hi siguin tots els actors socials, els actors econòmics, els actors de la cultura, del comerç, tota la societat civil ha d'estar interpel·lada en aquest allò. Perquè si no ho fem tots junts, això no serà possible. Per això us demano que per fer una capital de primera ens doneu recolzament, recuperem el Mataró que tots volem, perquè com en el nostre lema diem sempre, Mataró s'ho mereix. Visca Catalunya i visca Mataró!